Participar en un acte com aquest ens aporta sobretot tenir un espai on poder recercar i on poder investigar, on llançar-nos a la piscina a provar coses sense buscar un resultat concret. Quelcom que m'interessa molt d'aquesta activitat és la possibilitat d'explicar d'una manera una mica més complexa el nostre projecte, però des d'un lloc molt proper que permet per mi que floreixin moltes més idees i que sigui molt més enriquidor. Des del Teatre Batega som una associació de 10 teatres de proximitat i creiem que la comunicació entre creadors i programadors ha de tenir un punt més humà i més personal i més del tu a tu. I amb aquesta activitat que hem pogut conceptualitzar juntament amb Fira Tàrrega, intentarem gamificar aquesta relació per trencar els rols de programador-companyia, per intentar trobar-nos tots, entendre els relats d'uns i altres i poder comunicar-nos d'una forma més efectiva i esperem que més eficient per tothom.